Hola, sóc Robert Vellsolà, directora de Passi el que passi, i avui estem aquí amb la Marina Castro. Com tots sabeu, Passi el que passi pues parla sobre el tema de la sexualitat a la parella. Tu creus que les parelles catalanes en general tenen molts de problemes sexuals? Igual que la resta de parelles. Per ser catalanes no hi ha una especificitat. No hi ha una especificitat. Pues en general, les parelles tenen problemes sexuals? Bastantes problemes tenen problemes sexuals. Parelles que tingueu alguna qüestió, podeu anar-la a visitar. La idea de buscar un temps i un espai més pel sexe, genial. Què succeeix quan la gent té fills? Ja no sorgeixen moments espontanis fent una migdiada perquè no t'estis per fer la migdiada. Al anar-te'n a dormir estàs esgotat, per tant no sorgeixen aquests moments. Llavors hi ha un altre tipus de desig, que és el desig que se'n diu reactiu, que és no tinc ganes de sexe, però quan m'hi poso, després ja m'animo. Exacte, exacte. Moltes vegades es passa, ai, no tinc ganes, però comences, pam pam, i el resultat sol ser satisfactori. Sí. No? Aleshores, moltes vegades és dir, posem-s'hi, no? Encara que no tinguem ganes, però tu això dius que no, eh? No, sí, és correcte, però després no t'obliguis a acabar. O sigui, no obligar-nos a acabar. Aleshores, parlant sobre això del número òptim, hi ha un número òptim de vegades que s'hauria de fer l'amor en una parella de 30 i pico amb criatures? Número òptim no. Al mes? Si no ho fas cap, és un problema? No és un problema si és puntual. Ah, si és cada mes, és que es deu l'any. Llavors, clar, pot acabar sent un problema. Com a mínim una vegada al mes, i em sembla poc una vegada, eh? Que tingui moments eròtics o sensuals, 10 minutets cada dia. 10 minuts al dia. Aquesta és la recomanació de la Marina. De un moment sensual i eròtic. Què que, vol dir? Que no vol dir combinar-ho... Vol dir res, posar-se al llitet, despullar, jugar una mica, ens rasquem l'esquena... Hosti, jo si faig això, això jo ja culmino jo. Per por que l'altre s'animi, no el toco. I no el toco, doncs quan me'n vindran les ganes si mai toco? Doncs m'acaba de donar la idea de la segona part de Passi el que passi, no de 4. En un cap de setmana, sinó 10 minuts al dia. És una bona recomanació. És una recomanació potser més fàcil de fer que 4 en un cap de setmana. I més amb fills, 10 minuts al dia. Tallem, ja estem. Moltíssimes gràcies, Marina. Res.